Hola, sóc Anna Plans, presidenta de l'Associació de Consumidors de Mitjans Audiovisuals de Catalunya. Aquests dies són una gran ocasió per conèixer millor els nostres fills i filles, ajudar-los a expressar i gestionar les seves emocions i, especialment, fomentar l'empatia i ensenyar a emprar les pantalles com a eina de suport entre companys i companyes. Des del nostre web contraste.info us oferim idees i anàlisis de continguts que poden fer de les pantalles un punt de trobada i de coneixement.